Vallbona d'Anoia ha finalitzat aquesta setmana la instal·lació de la senyalització per a la ruta turística d'interès cultural i històric Vallbona, Parada i Fonda. La ruta presenta una vintena de parades, casals familiars, espais públics i també de patrimoni local que expliquen l'origen i el creixement de la vila vinculada a l'antic camí ral. Ara, 17 faristols petits s'han situat al traçat per la identificació de les cases i els punts d'interès, dos faristols grans interpretatius i un tòtem introductori per l'inici de la ruta situat davant l'Ajuntament. Cada quart dissabte de mes al migdia es realitzaran recorreguts guiats amb Anoia Patrimoni oberts a tothom.